les persones treballadores migrades. I això és molt important en els processos d'acollida, que és del que parlarem ara a continuació una mica, i que m'agradaria que responguessin a què està fent cada institució, la patronal, Foment, PIMEC, comissions, UGT, què fan des de les institucions en els processos d'arribada de les persones migrades, què estan fent, què han fet, una mica, crec que és interessant conèixer quina és la seva estratègia, la seva política. I començaríem per la senyora Jessica Aguilar, que és la directora del Departament de Relacions Laborals i Afers Socials de Foment de Treball, amb una llarguíssima experiència i forma part de molts consells de treball econòmics, socials de Catalunya, Consell de Relacions Laborals, del Tribunal Laboral de Catalunya, etc. I, sisplau, senyora Aguilar. Moltes gràcies. Bon dia a tots i totes. En primer lloc, agrair al CES per aquesta iniciativa, perquè ja fa temps que s'estan posant temes que són, ja no podem dir que novetats o no, sinó que són de política que s'ha de dur a terme, que hem de fer aquestes reflexions i, per tant, felicitar per aquesta iniciativa i, evidentment, també a CASNet per aquest informe i la qualitat del mateix. En primer lloc, hem de reconèixer, amb caràcter general, i avui ens centrem en Barcelona i l'àrea metropolitana, que encarem reptes demogràfics i laborals de gran envergadura. Les dades generals ja ens posen de manifest que a la pròxima dècada, per cada 100 persones que es jubilaran o que accediran o deixaran d'estar en edat de treballar, únicament 82 persones joves s'integraran en el món laboral. Per tant, aquí ja estem observant un primer element, que és, per tant, aquest desequilibri en el relleu generacional que és significatiu i, per tant, posa de manifest la importància estratègica de la migració per al nostre mercat de treball. De fet, en l'informe que s'ha presentat avui ja s'han posat de manifest, i són dades del 2022, evidentment que avui en dia encara aquests percentatges segurament s'hauran incrementat, que més del 90% de la renovació recent de la població de la ciutat de Barcelona s'explica per l'arribada de persones migrades i actualment, 2022, prop d'un 30% de la població de la ciutat ha nascut a l'estranger. Per tant, aquestes xifres evidencien que les persones provinents d'altres països no només complementen la nostra força laboral, perquè és així, sinó que són un pilar essencial en el creixement i la sostenibilitat de la nostra ciutat i del nostre mercat de treball. En aquest sentit, també recentment s'ha publicat un informe per part del Consejo Económico y Social a nivell estatal, on també s'ha subratllat precisament la importància de la immigració com un component estructural i decisiu de la nostra societat. Va ser clau per a la recuperació postpandèmia i per un creixement econòmic sostingut. Per tant, fa més de 2 dècades que aquest informe també es posa de manifest que la població a Espanya depèn pràcticament en exclusiva de l'arribada de persones estrangeres. Per tant, tenim, i això també per què? Perquè tenim una de les taxes de natalitat més baixa i una esperança de vida de les més altes. Per tant, i en altres paraules, sense l'aportació migratòria, el nostre mercat de treball es contrau i perd dinamisme. Aquí una mica, i també el que s'ha anat avui també comentant, al final les persones migrades evidentment són una part molt important en el nostre mercat de treball, però també hem de tenir en compte que aporten talent, aporten diversitat, aporten joventut i al final són imprescindibles evidentment per garantir el relleu generacional, per al manteniment del nostre sistema de pensions, evidentment perquè són cotitzants i futurs cotitzants, però també aquesta oportunitat de respondre a noves oportunitats i en l'àmbit laboral, per exemple, també d'obrir nous negocis. Per tant, des de Foment, al final defensem amb fermesa que hem de tenir un paper estratègic precisament per aquesta integració i aquesta acollida de les persones migrades. Per tant, s'ha de reconèixer que les persones migrades són una part essencial del nostre teixit socioeconòmic, són treballadors i treballadores de les nostres empreses, són els nous emprenedors que obren negocis, però també són consumidors i són els nostres veïns i, per tant, contribueixen a la vitalitat de la nostra ciutat. Per tant, reconèixer aquest rol estratègic és el primer pas també per entendre el paper que hem de tenir les organitzacions empresarials en totes aquestes polítiques.
Un tema que també vull vincular, i quan parlem de mercat de treball, i és un tema que és recurrent per part de les organitzacions i de les empreses que representem. Tot i les taxes d'atur, que s'ha comentat anteriorment, que és veritat que estem en unes taxes d'atur baixes, les empreses ens segueixen traslladant que tenen problemes per cobrir determinats perfils professionals. Nosaltres des de Foment, i ara miro cap a aquesta banda perquè evidentment tinc aquí els representants del SOC, quan debatem sempre comentem, hem d'aprofitar, hem de potenciar les nostres polítiques actives d'aquí perquè la integració es produeixi per les persones que es troben en el nostre territori. Però evidentment que no podem deixar al marge el debat, la concertació i el diàleg respecte a altres polítiques migratòries com pot ser el tema dels contingents o el tema del catàleg de difícil cobertura. Hi ha molts sectors que ens traslladen dificultats per cobrir determinats perfils professionals, molts d'ells precisament per aquest tema demogràfic, des de la construcció, el sector de les cures i atenció a les persones, que aquí a més s'ajunten dos elements. Un, la dificultat d'aquests perfils, però és que a més cada vegada requeriran més persones. Per què? Perquè la nostra població cada cop està més envellida i per tant requerirem més d'aquests tipus de serveis. Restauració, així com també el sector tecnològic i del nivell afegit. Barcelona s'està consolidant com un hub tecnològic i d'innovació. Per tant, requerim també aquest perfil més científic, més informàtic. Per tant, són diferents perfils els que ens estan reclamant les nostres empreses. Per tant, les persones migrades poden contribuir decisivament a donar resposta a aquestes necessitats de les empreses. Des de Foment, per tant, proposem treballar amb tots aquests temes vinculats a procediments de contractació en origen, per tant, tot el tema de la política migratòria, la normativa. És cert que tenim un reglament d'estrangeria de fa escassament un any i poc, també hem de veure com ha impactat tots aquests procediments regulats, però al final el que considerem és que el que no pot ser és que davant les necessitats del teixit productiu, davant certes posicions no quedin cobertes. També això ho lligo i també ho lligo amb un tema que s'ha posat abans de manifest a l'estudi. Indica que a Barcelona el 49,2% de les persones estrangeres tenen estudis superiors, però aquí hem de posar un tema sobre la taula, que és el tema de la homologació de títols i el reconeixement de competències. Al final, hi ha moltes persones que ens venen de l'estranger o d'origen migrat que tenen titulacions superiors però que no poden homologar o es troben en una voràgine burocràtica que està fent que aquests títols no s'hi convalidin. Per tant, aquí tenim ja un problema que les expectatives d'aquestes persones es veuen afectades perquè al final ells s'han format en els seus països d'origen però després no poden exercir d'allò per al qual s'han format. Però per què? Perquè ens trobem aquesta voràgine administrativa i en aquest sentit a l'informe aquest del CES que he mencionat anteriorment es posa de manifest que un terç del total de les sol·licituds d'homologació i equivalència de títols a l'última dècada encara no s'han resolt i estem parlant d'uns 100.000 expedients i a més es sobrepassa amb accés al termini de 6 mesos per resoldre. Jo crec que això no ens ho podem permetre com a societat, ni per les persones que venen a la nostra ciutat per treballar i per tant treballar en allò que s'han format i per tant estan qualificades i evidentment com a empreses perdre aquest talent tampoc ens ho podem permetre. Per tant, el tema de la formació i la formació contínua és un element també que és molt important també precisament per aquesta integració i acollida. I ara aquí me'n vaig cap a l'altra banda. La setmana passada precisament vam presentar un informe al Consell de Treball Econòmic i Social de Catalunya sobre l'ocupabilitat al llarg de la vida. En aquell informe hem posat de manifest quins elements afecten aquesta ocupabilitat. A part de caràcter personal, també hi havia els que s'anomenaven emergents. I aquí estàvem parlant de la triple transició, la demogràfica, que l'ha comentat anteriorment, la verda i la digital. Per tant, el nostre mercat de treball requerirà noves competències, requerirà noves habilitats, simplement per no deixar ningú enrere. En aquest sentit, aquí la importància, com es va posar de manifest en aquest informe, de la formació i qualificació professional. Per tant, aquí potser amb més força en relació també a les persones migrades. Per tant, la formació ha d'estar al centre de la millora de l'ocupació també d'aquestes persones i, per tant, considerem que aquesta acollida no ha d'acabar quan una persona arriba o en els primers mesos, en el primer moment, ni inclús quan una persona ja obté un contracte de treball i per tant ja està inserida en el mercat de treball. Aquest acompanyament ha de ser al llarg de tota la seva trajectòria, també simplement una mica perquè el concepte que parlàvem d'allà d'ocupabilitat i com ha evolucionat per accedir
mantenir-se, però per progressar, i aquest progrés dins de l'àmbit laboral, evidentment, també permetrà un progrés en la seva vida personal. Un altre tema que s'ha comentat aquí a la taula, el que podem dir les segones generacions. Són infants, són joves, que molts d'ells han nascut aquí o han crescut i s'han criat, si em permeten la paraula, en el nostre territori. Crec que aquí les polítiques també han d'incidir de manera directa. Crec que hem de parlar d'una educació de qualitat i una educació inclusiva. Creiem també que hem d'impulsar que aquest jovent de fills de persones immigrades, incentivar la seva participació en estudis, per exemple, postobligatoris i, per tant, incentivar el seu accés al mercat de treball. I si és cert que hi ha hagut un progrés, el que s'anomena un progrés intergeneracional, és a dir, les segones generacions estan en una posició millor que les primeres, per tant, això vol dir que hi ha hagut una convergència amb la població autòctona, considerem que aquí, i això s'ha posat de manifest anteriorment i en la primera taula, hem de seguir convergint i treballant en aquest àmbit. I després, i com no pot ser d'una altra manera, la col·laboració públic-privada. Creiem que hem de treballar tots plegats, tots els que estem en aquesta taula, agents econòmics i socials, evidentment també amb l'administració, com no pot ser d'una altra manera. Al final crec que davant de la situació, el que ens estem parlant, ningú per si sol pot actuar i podrà trobar la solució als diferents ítems que ens podem trobar, des de mercat de treball, integració, temes socials, temes de renda. Hem de treballar de manera conjunta i hem de treballar de manera coordinada i transversal. Per tant, hem de treballar en tot el tema de polítiques migratòries. Evidentment, dins de l'àmbit de l'empresa hem de treballar per mesures de diversitat, d'inclusió. Evidentment, les polítiques de responsabilitat social aquí també juguen un paper important, perquè al final el que hem d'entendre és que la migració representa una oportunitat valuosa per al progrés de la ciutat, per al progrés econòmic i social del nostre país. Per això nosaltres ens reafirmem com a Foment del Treball com una gestió rigorosa, coordinada i estratègica dels processos migratoris i en col·laboració, com no pot ser d'una altra manera, col·laboració públic-privada amb l'administració dels diferents nivells. Al final hem de garantir, per tant, la sostenibilitat del nostre sistema de benestar, perquè és veritat, abans s'ha dit anteriorment, no pot ser aquesta visió utilitarista, no. Per tant, també hem d'avançar en aquest estat de benestar i, per tant, és un element que aquesta cohesió, aquesta integració de les persones és un pas endavant i, al final, el benefici ha de ser mutu, o sigui, ha d'haver una corresponsabilitat per totes les parts. O sigui, si volem que aquestes persones siguin el nostre relleu generacional, també han de tenir oportunitats. Parlem d'oportunitats d'orientació, de formació, d'aprenentatge. Per tant, al final, jo crec que aquí una mica és el win-win de totes les parts que ens trobem aquí. Al final, una mica és aquesta la reflexió que com a foment volem traslladar. Nosaltres treballem activament amb tot el tema de polítiques migratòries, de manera indirecta, que també afecta, em queden 2 minuts i acabava, en com aquestes persones contribueixen al nostre mercat de treball, però és que són el futur perquè molts d'ells ja s'assentaran aquí, seran qui accedirà també al futur de les pensions de jubilació, els seus fills ja són els infants que estan jugant al pati amb la resta de nens, per tant, crec que aquí hem d'avançar, crec que estem fent bon treball i sobretot el que hem dit, de manera coordinada i de manera transversal. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Jessica. Has posat